L'alcalde de Benicarló, Marcelino Domingo, ha anunciat que s'ha dirigit als primers edils de Vinaròs i Peníscola, Jordi Romeu i Andrés Martínez, per a celebrar aquesta mateixa setmana una reunió que permetrà abordar assumptes comuns i, sobretot, unir postures a l'hora de reivindicar temes importants per al Baix Maestrat. Domingo considera fonamental la col·laboració entre els tres municipis de cara a la consecució de millores per a la comarca. He cregut convenient i crec que ja ha sigut ben acceptat per els dos alcaldes, tant de Vinaròs com a Península, convocar una reunió entre els tres. La farem esta setmana. Tenim temes, com ho repetir, tenim lo de la televisió digital, tenim lo de la carretera, tenim els trens, tenim moltes qüestions en comú que crec jo que si ens unim, siga que siga el color de l'administració, siga de qui siga el color dels ajuntaments, crec que el que és interessant per a les ciutats és que aquestes tres poblacions estiguin unides i que anéssim les tres, quan anéssim a reivindicar qüestions, anéssim tots per el mateix camí. Per una altra banda, l'alcalde de Benicarló ha anunciat que l'Ajuntament ha aconseguit la cessió de les instal·lacions de la guarderia IRTA per part de la Fundació Caixa Castelló Bancaixa. La intenció és ubicar en aquest espai l'escola infantil municipal amb una capacitat per a unes 160 places. Nosaltres ara anem per part dels serveis tècnics, anem a mirar quines qüestions n'hi ha que remodelar de la mateixa, anem a adaptar a SEOs, etc. I entonces la intenció d'aquest ajuntament és traure a licitació l'explotació de la mateixa. Acollim-nos a les ajudes de la Generalitat Valenciana en matèria escolar i que se fique en funcionament el més ràpidament possible. A més, Marcelino Domingo ha informat de la remodelació de les instal·lacions del col·legi número 4 de cara al pròxim curs. No obstant això, el primer edil Benic Arlando ha indicat que la conselleria ha proposat que els escolars d'aquest centre puguen traslladar-se a les aules prefabricades del Martínez Ròdenas una vegada els alumnes d'aquest col·legi ja estiguen en el seu nou edifici.